A les Roquetes, abans de posar en marxa el seu carnaval, han celebrat la Festa Major de Santa Eulàlia. Aquest cap de setmana s'hi han viscut els actes centrals d'una festa que oficialment començava dissabte al migdia amb els morterets, que s'han recuperat enguany. Començava amb pirotècnia i acabava tot just ahir també amb pirotècnia. És la sonora traca nocturna i focs artificials amb què les Roquetes ha posat el punt final a la Festa Major de Santa Eulàlia. S'ha repetit, com l'any passat, la traca nocturna per acomiadar un cap de setmana intens que ha tingut sobretot els balls populars com a protagonistes. Ja van sortir dissabte a la cercavila de vigília i ho feien també ahir amb l'anada i sortida d'ofici i amb aquesta exhibició de balls populars. Hi prenien part 13 colles de Valls Blancs, 7 de Foc i la colla castellera de les Roquetes. Per l'escenari o a peu de plaça, doncs, hi van anar actuant els grups de cultura popular de les Roquetes. Els gegants, el Joan i l'Eulàlia, van obrir aquesta exhibició que van tancar ja de nit les colles de Foc. Els Diables, la Dragona i el Duc van il·luminar amb les seves espurnes les darreres hores de la Festa Major d'hivern, que s'ha viscut amb normalitat després dels darrers anys amb restriccions per la pandèmia. Un cop tancada aquesta celebració, l'Associació de Festes Populars, l'Agrupació de Balls Populars i les entitats de les Roquetes es preparen ara per la celebració del 50è aniversari de la Festa Major de Sant Joan.